¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, pues? ¿Qué pasa? Això és el que volem saber. Què passa, Forocoches, Jair? Com ho tenim avui? Aviam, de tot. Parlant de cinema, que no passa molt sovint, eh? No passa molt sovint que en parlem nosaltres. Ells cada dia estan dient aquesta pel·li m'ha agradat, aquesta no m'ha agradat. Per exemple, Forocoches, sempre generalitzant, ells són més d'Interestelar que de Gravity. Per exemple, això està claríssim, eh? Defensors a ultranza d'Interestelar, els hi va agradar moltíssim. Jo no l'he vist, no feu spoilers encara. Només puc dir que Interestelar és com Gravity amb més ínfules. Bé. Saps? Una mica més de pretensions. Una mica més... Però està bé. Si tu parles de l'univers i de l'espai... Sí, ja que t'hi poses. Has de ser pretensiós. Ja que es curvi l'univers i totes aquestes històries. Sí, senyor. Ja que ho fas, fes-ho bé. En canvi, hi ha pel·lis molt bones de ciència-ficció sense tantes pretensions com, per exemple, Alien, que és del que parlen avui. Ai, què dius? Un forero diu... He visto Alien y me ha parecido un truñaco. Suposo que és la primera, no? La primera. De Ridley Scott, però és que no deuria haver cap dubte que és una obra mestra, aquesta pel·lícula, home, en principi. Ai, tant. Bona. És que és el terror aplicat a la ciència-ficció, a l'espai. Vull dir que és una pel·lícula que va innovar i que, a més a més, s'aguanta molt bé amb el pas dels temps. Vaja. Quan en Ridley Scott no bevia una ampolla whisky cada dia. Vull dir que es nota, està molt bé. I ha aparegut un foraire a dir-li... Alien. Te faltan un par de hostias bien dadas en todo el cielo de la boca, mamarracho. Límpiate la boca esa que llevas para hablar de Alien. Ui, un autèntic fan d'Alien, eh? Però un par de hostias en todo el cielo de la boca. El cielo de la boca, eh? Aquest espai no el tenia controlat. Jo no sé si és que és el paladar o és el puny a dintre. Jo no ho sé, que no ho sé, però... Una bufetada dins del paladar, ha de fer molt mal, eh? Oi, ha de ser molt petit el que te les foti, sí, eh? Sí, un barrufet, que se't fica dins de la boca i... Pa, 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 pa. Ostres, quina ràbia, quina pallissa, no? Ai... El paladar és molt sensible, eh? Us heu passat mai un escuradents pel paladar? Ai, això és de pobres. No, per provar. No ho feu. De fet, no sé si ho heu provat, però si apretes amb molta força, amb un dit, notes com una... Com se't para el cervell una estoneta, eh? Sí. El paladar no el dur, el tou, eh? Quan s'acaba el paladar dur, no és el tou. El darrere. Sí, el darrere. A mi xavala li gusta. Agafa... Mira, ara me l'estic tocant amb la llengua. No, amb la llengua no. Agafa el polze, sí, fota-te'l a la boca, Quim, no, tenim les mans brutes. I apreta cap a dalt. Que se'ns morirà en directe, home. No, bueno, doncs ho proveu després. Amb un polze està net, si vols. És divertit. Home, llavors sí. Llavors sí que... I si ho feu després d'haver menjat alguna cosa potent, llavors sí que et ve un retrogusto que flipes. El cervell directe, eh? Bueno, hi ha temes de... coses de viatges, dubtes sobre viatges a Forocoches. A veure si podem ajudar els amics. Un diu, ir de Madrid a Londres en coche. Me lo estoy planteando. ¿Es una locura, xurmanos? Bé, a un xurmano li he dit el que tots esteu pensant i no us atrevio a dir. No se puede cruzar el mar con el coche, borrego. Oh, però que hi ha el túnel aquell, sí, home. Sí, el túnel del Cadí. Exacte. Sí, que porta allà directament. Va directe, passa que heu d'agafar una sortida, i els de Vallvidrera també. Hi ha un desvio que diu Londres. Directament, eh? Vas allà a sortir a la línia 1 del metro de Londres. Està mal senyalitzat, per això hi ha molta gent que se'l passa de llarg, eh? Sí. Hi ha tot d'anglesos a Andorra i a Sant Cugat, que dius, hòstia, no està a Londres. Ostres, anglesos a Sant Cugat, no ha passat mai això. No, bueno, ja es queden a viure, perquè es viu molt bé a Sant Cugat. I tant. Mireu quin tema més horrible li ha passat a un amic forero. He dormido en la calle y tengo 80 euros menos. Acabo de entrar a mi piso desde anoche a las 12. He dormido en la calle con cartones porque me dejé unas llaves puestas por dentro y no he podido abrir la puerta. Te hace ver que la calle es dura. El cerrajero, 80 euros. Abrió la puerta con una cartulina. Sí, home... Hòstia, una cartolina, això és nou, eh? Jo sí, obriria amb una radiografia... És que el següent serà girar el pom i obrir directament, eh? Ja està. Que té a les mans integrat un obridor de portes. Amiga del nieto. Nois, el drama, això ens ha passat a tots i fan de mal pagar aquells 80 euros perquè, hòstia, tio, ho ha obert amb una fotocòpia d'una clau, no? Oh, sí. Fes-ho tu. Clar. És que per això se li diu el manyà, també. Clar. Perquè és un tio clar, que... Clar, clar. No, manyà, doncs... Que és això. Doncs bé, un forero li diu, clar, fent referència a aquests diners que ha perdut, li diu...
haber puesto el culo y ahora tendrías 80 euros más. Tot i que no li canvio haver dormit al carrer en aquest com, pobre... Com per finançar-te? Aquest pobre surmano. Sí, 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 clar, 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 per pagar el cas d'obrir la porta, de sí, fet, sí. No? És una causa justa. Una altra pregunta sobre geografia, en aquest cas, sobre també viatges, diu... ¿Por qué en Inglaterra conducen por la izquierda? Bona pregunta. Una de les primeres respostes ha sigut... Porque te tocas por las mañanas. I a què ve aquesta primera resposta? No ho sé, però algú ha rebut de cop i volta, no? Però la millor resposta de totes és... Porque si conducen por la derecha se chocan con los que vienen de frente. Tota la raó del món, per què li busqueu més explicacions? Ho trobo de geni, ho trobo de geni. I si voleu, ho deixem aquí, perquè l'altre tema que s'està obrint ara és, literalment... No sé si llegir-lo, Quim. Em fa una mica... Ostres, no et vull posar en un comprimís, perquè ja saps que el llegiré igualment. Per això... És una cosa que jo no havia vist mai a Foro Cotxes. És un anunci. És un anunci. Ai, que si anuncies pel mig, compte, està, No, està anunciant un esdeveniment que tindrà lloc. No és un spot publicitari. Com un esdeveniment d'aquest de Facebook, no? Estan congregant a la gent per alguna cosa. No, de moment s'està congregant ell sol. Ah, molt bé. Val? Perquè és un tio que diu... Esta tarde voy a petar mi primer ojete. No puc llegir cap resposta, perquè és que tancarien la ràdio, perquè el tio deia, perquè la pregunta seguia, el tio deia, con algun consejo. I clar, ja us podeu imaginar que Foro Cotxes ha implosionat de les barbaritats que hi havia, eh? O sigui que només rescato un comentari d'un usuari que li ha dit... Pues tu novio va estar una setmana sin sentar-se. Vaja, doncs, veus, ja és el primer consell que arriba des de Foro Cotxes amb una qüestió tan íntima com la que plantegen els seus... Però has abierto que la boca al metrofondo. Sí, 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 el seguirem de prop, aquest fil. Jair, moltes gràcies. A vosaltres. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.